sembla, doncs començaríem aquest acte, que forma part del programa de memòria democràtica, de memòria històrica de l'Ajuntament de Tarragona. Ja sabeu que per primer cop en aquesta legislatura de l'Ajuntament de Tarragona es va constituir la Comissió de Programes de Memòria Històrica i la Conselleria també, que té la responsabilitat política de tirar endavant aquests programes, que és la que jo tinc, doncs, la responsabilitat i l'honor de presidir. No? Dit això, doncs ja estem acabant l'any i també tota aquella extensa programació que hem fet d'activitats al voltant de mantenir la flama encesa de la memòria democràtica. No? I avui és el, diguem, és el, quasi el darrer acte, que evident, el vam començar, estarà programat anteriorment, i vam fer la meitat de l'acte, perquè la nostra estimada Assumpta va tenir algun problema per poder arribar, va tenir algun incident de mobilitat, el cotxe no ella, i no va poder doncs, fer la conferència que després doncs, ja tindrem la satisfacció de que pugui fer. No? Dit això, doncs, ja dic que ja us estic dient que és quasi els darrers activitats d'esdeveniment del programa de memòria històrica, i el darrer, que seria el dissabte de la setmana vinent, Jordi, em sembla que és el dissabte d'aquest dissabte, és la taverna republicana que fem doncs, a l'AMT, a l'Associació de Músics de Tarragona, al mòdul 1 de Tarragona de Tabacalera. I el que fem és, hem fet un arranjament d'unes peces musicals que havia fet un deportat amb Hausen, que és el músic Garriga, tarragoní, i el que ha fet que, gràcies a l'Associació de Músics de Tarragona, hem fet un arranjament, una adaptació amb música més actualitzada, i el que faran és això, cantar i tocar aquelles músiques, aquelles cançons que en l'internament del camp de concentració de Mauthausen el músic Garriga havia fet. No? I amb això tancarem l'extensa programació, repeteixo, que hem fet d'activitats, d'exposició, de presentació de llibres, d'actes al voltant de la memòria històrica, la memòria democràtica a l'Ajuntament de Tarragona. Dit això, us presento el programa que farem aquesta nit, que jo crec que el tenim tots plegats, que seria la presentació del programa Fils de Memòria de Tarragona Ràdio, en el que crec que ha estat un encert, tant per la iniciativa, que és la iniciativa del gerent de Tarragona Ràdio, el suport que ha tingut de l'Arxiu Històric i de la Hemeroteca de l'Ajuntament de Tarragona i dels programes de memòria i història que jo com a conseller doncs, presideixo. A partir d'aquí, doncs, després de la seva presentació, passaríem doncs, a la presentació del documental Joves de la Guerra, que es va fer en un altre moment, però el tornem a projectar. Jo crec que el dia d'avui és això, és presentació d'aquest programa de Fils de Memòria i de la Lleva del Biberó. És un documental sobre els joves que van haver d'anar forçosament a la guerra, amb edats, això, la lleva del Biberó, molt joves, i després de visionar el documental, doncs pujaran aquí a l'escenari l'Assumpta Montellà i la consellera Inés Soler, que el que farem és presentar l'Assumpta Montellà i farà una xerrada sobre la lleva del Biberó. Només dir que moltes gràcies a tots i totes per continuar i ser, diguem-li, uns seguidors doncs, irreductibles, que cada cop que hi ha una activitat d'aquest tipus aquí som, jo quasi que podíem anar a fer una calçotada un dia d'aquesta, perquè ens hem trobat tots, amb la majoria de vosaltres ens hem anat trobant en diferents moments de la formació dels programes de memòria històrica. No? Doncs res més, dit això, doncs, Xavier Gisbert, que és el gerent de Tarragona Ràdio. Gràcies, Manel. En primer lloc, doncs, els agraïments, òbviament, al conseller Manel Castanyo i també a la consellera i presidenta de l'empresa de mitjans, Paula Vares, per la valentia mostrada en aquest projecte. I dic valentia perquè han posat recursos, han posat eines a treballar des de Tarragona Ràdio també la recuperació de la memòria. No cal dir que recuperar la memòria també genera reaccions. Igual que genera reaccions quan s'obren cunetes, també genera reaccions, i especialment en l'àmbit dels mitjans públics, quan es treballen aquestes qüestions. Avui és un acte bonic, és un acte especial, però també som conscients de la fiscalització que tenim. Això dic també que és molt valent per part vostra poder apostar, tant per un projecte o un producte
dedicar recursos i eines a la memòria històrica des dels mitjans públics de la nostra ciutat, que al final són els que generen consciència i identitat col·lectiva com a poble i com a ciutat. Són recursos que dediquem a moltes altres qüestions. Per Tarragona Ràdio teníem un deute pendent en l'àmbit de la memòria històrica i esperem en aquest podcast, programa, segons com el format és igual, al final és àudio que podeu escoltar, esperem començar a pagar aquest deute que teníem en la memòria històrica i que per molts anys el seguim pagant i seguim acompanyant a la feina que es fa en l'àmbit de recuperació de la memòria des del periodisme i fent-ne pedagogia i seguir generant consciència. Volia agrair també molt especialment, a banda dels dos consellers, el Jordi Piqué, deia el conseller Castanya que jo era l'impulsor, jo crec que quasi que l'impulsor primer és Jordi Piqué, director de l'Arxiu Històric de la ciutat. Ell no només és l'impulsor real del projecte, sinó que a més és la nostra guia, és el que ens ha marcat el camí dels principals temes a tractar en aquesta primera fase d'aquest projecte, és el que també ens ha facilitat les fonts d'informació, la documentació, els testimonis amb qui anar a parlar. I també vull agrair molt especialment a l'Enric García Jardí, un jove periodista de Tarragona, ja no tan jove, però que sens dubte és que hauria d'estar avui aquí. De fet, jo volia que ell presentés, ell no ha pogut estar-hi per motius personals, però és un talent periodístic d'aquesta ciutat. És ell qui ha fet la feina de trepitjar carrer, de fer entrevistes, de parlar amb els testimonis, en coordinació amb el Jordi. I quan dic que és un dels talents periodístics de la ciutat, ho dic molt seriosament, és un noi que arribarà lluny. I bueno, per la passió, per les hores que hi dedica i per la sensibilitat, que si podeu escoltar el podcast veureu en els guions que elabora, que quasi em fa por tocar cada cop que arriben, perquè fa una feina impressionant i periodísticament és un producte espectacular. El meu paper ha estat el de director d'orquestra, coordinació entre l'Enric, el Jordi i també el Lluís Comas, que és el tècnic de Tarragona Ràdio, que li ha dedicat també una delicadesa especial en l'àmbit sonor. Molt ràpid us explicaré els 5 capítols que hem fet fins ara, faré un repàs de quines temàtiques i com les hem tractat, després sentirem un 6 minuts d'àudio, d'una mena de trailer del podcast, del programa, i tancarem i ja donarem pas a l'Assumpta Montalla, que és la protagonista real d'aquest acte i teniu ganes de sentir parlar. El primer capítol el vam dedicar als 50 anys d'Òmnium Cultural. Nosaltres som periodistes i no podem evitar estar pendents de l'actualitat. Llavors, com que quan traiem el projecte coincidia amb aquest 50 aniversari, vam dir, doncs anem a lligar-ho, anem a vincular-ho, anem a començar parlant d'aquest 50è aniversari, per aquest motiu, perquè s'estava celebrant els 50 anys d'Òmnium i perquè també com a periodistes ens agrada reflexionar sobre com la memòria històrica, com la recuperació de la memòria ens ajuda a entendre el present, el que està passant en aquests moments i cap on anem. I dic això, i si escolteu el podcast també veureu per què ho dic, perquè d'Òmnium Cultural en els darrers anys s'ha creat una foto fixa de què és Òmnium. La societat catalana, el paper que ha jugat Òmnium durant aquests anys de procés, doncs, d'alguna manera l'ha marcat molt, sense entrar en els debats interns que pugui tenir Òmnium sobre què és o que vol anar. El que és evident és que si mirem enrere i aixequem del silenci la història d'Òmnium, també veiem, com molts de vosaltres que esteu aquí sabeu, però les noves generacions ni molt menys saben tant, que Òmnium és una entitat que en moments de conflicte, en moments de transformació, en moments de canvi, agafa un paper rellevant, agafa un paper central en el nostre país. Ho va fer durant la transició i en la tardor franquisme i ho ha fet en aquests últims anys, en els dos moments de màxima tensió política que ha tingut el nostre país. Per aquest capítol vam parlar, doncs, òbviament, amb la recent expresidenta, la Rosa Maria Codines, vam parlar amb el llibreter Ramon Marrugat, de la llibreria La Rambla, amb l'escriptor Roca Gimnàs, amb l'exvicepresident de la Generalitat de Catalunya, amb Lluís Carol Rovira, i també amb periodistes com la Joana Zapata i el Ricard Laoz, que ja havien fet prèviament a Tarragona Ràdio una recerca periodística molt important sobre la història d'Òmnium, també amb motiu d'aquest 50è aniversari. El segon capítol
l'hem dedicat a Lorca, al pas, es titula Pur Lorca de Tarragona, el pas de Federico García Lorca per Tarragona, i a la història d'amor que va tenir Lorca amb la nostra ciutat. No sé si coneixeu l'anècdota que en un passatge Lorca parla del Chartres, per exemple, o l'anècdota d'un tal, un suposat senyor de Tarragona que va denunciar un passatge del romancero gitano que feia referència a la Guàrdia Civil. Bé, traiem un anecdotari històric vinculant l'obra de Lorca al seu pas per Tarragona. Per fer-ho, doncs, en aquest cas, vam seguir les cròniques del periodista del Diari Tarragona, Lluís de Salvador, que em va parlar d'aquest pas de Lorca per la ciutat, i de veus com les del pintor Josep Maria Rosselló, el director de teatre Marc Jornet, que també ha treballat molt amb l'obra de Lorca en els últims anys, o el ballador Jesús Blanco. És cert que de Lorca se n'ha parlat, de literatura se n'ha parlat molt, però el que posem en dubte, o el que volem, diguéssim, amb aquest podcast aportar, no?, és preguntar-nos si la grandesa del personatge ha anat acompanyada, si és comprensible que els tarragonins i tarragonines, o que molts tarragonins i tarragonines no siguin conscients de que Lorca va estar a les festes de Santa Tecla, va viure les festes de Santa Tecla, va estar parlant amb veïns i veïnes nostres sobre les festes i de la impressió que tenia, i això queda reflectit en les cròniques del diari. De què es va trobar a Tarragona amb el seu amic, Dalí, de tota la relació que ell ha tingut amb la nostra ciutat. I entenem que una figura com la Lorca, que una icona com el de Lorca, li havien de posar més èmfasi en aquesta petjada que ha deixat a la nostra ciutat, perquè Lorca és teatre, Lorca és poesia, però Lorca també és un símbol de recuperació de memòria, Lorca és un símbol de lluita antifeixista, Lorca és un símbol de lluita pels drets LGTBI, i Lorca fins i tot és un símbol d'amistat amb la nostra ciutat i fins i tot, podríem dir, de comunió entre les cultures que conviuen en aquesta ciutat des de fa molts, molts anys. No? I per això enteníem també que era important aquest capítol de Pur Lorca Tarragona. I de Lorca, canviem de qüestió, tercer capítol, i entrem a les nostres pioneres. El tercer capítol del podcast programa Fils de Memòria el dediquem a les dones obreres de Tarragona que van ser pioneres en les lluites socials i feministes a la nostra ciutat, i en recuperar, per tant, la veu de dones que no només van ser i són referents del moviment feminista a la nostra ciutat, sinó que són referents del moviment obrer a la nostra ciutat i al territori. Vam parlar amb Carmen Muñoz, amb Ángeles de la Fuente, amb Ana Guasch, amb Berta Ramos, que tant Ramos com de la Fuente també han fet recerca periodística de memòria sobre aquestes lluites a la Valmerina, a la Punta Vic o a la fàbrica de tabacs de Tarragona. I igual que en el cas d'Òmnium Cultural, en el cas del primer podcast que parlàvem, ens donem compte de com la història o la recuperació de la memòria històrica ens pot ajudar també a entendre algunes coses del present i del futur. En els últims anys, així és com comencem el podcast, el feminisme ha agafat una embranzida importantíssima al nostre país i podríem dir arreu del món, amb manifestacions de desenes de milers de dones cada 8 de març que no es donaven fa 10 anys, ni fa 20 anys, ni fa 30 anys. Però és que potser precisament, i el que plantegem o ens preguntem o que deixem obert en aquest podcast és durant quants anys les lluites de les dones obreres feministes de Tarragona han estat silenciades i quant de temps ha hagut de passar perquè aquestes lluites tornessin a agafar el protagonisme que es mereixen. Pensem que aquestes dones, des de la lluita sindical, des de la lluita obrera, van entrar, o elles expliquen com van entrar també en el moviment feminista i en plantejaments profundament revolucionaris. Per tant, entenem que la recuperació de la seva memòria no és una qüestió que ha de tenir en compte la literatura feminista o la gent que es dedica a la recuperació de la memòria històrica, sinó que hauria de ser capdalt en qualsevol llibre de batxillerat, en qualsevol material que pretengui explicar la nostra història contemporània. La història d'aquesta ciutat i d'aquest país també passa per impregnar la literatura que hi ha al respecte d'aquestes lluites i aquestes batalles. De fet, aquest podcast ens va mereixer també, deixeu-me que faci un moment d'autobombo,
un exèrcit, el cinquè premi de periodisme feminista, els premis Maria Ruiz Morales, organitzats pel Diari Ara, l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat i l'Observatori Cultural i de Gènere. I acabo amb els dos últims capítols. El capítol 4 el dediquem als deportats tarragonins dels camps nazis. És una autèntica delícia de capítol. L'hem presentat als Premis Mañé Flaquer, a veure si hi ha sort. Per fer-lo vam cobrir l'acte popular que va organitzar la Comissió de Programes de Memòria amb els instituts públics d'aquesta ciutat, un acte preciós on desenes d'estudiants es van impregnar d'aquesta història. Vam parlar també amb l'editor i periodista Llibert Tarragó, fill d'un deportat tarragoní, de Joan Tarragó Balcells, que va ser capturat com a militant del PSUC. Vam parlar amb el professor d'Història Contemporània de la URB, Jaume Camps, i amb l'exdirector del Museu d'Història de Tarragona, en Lluís Balart. Clar, recuperar la memòria d'aquests 42 tarragonins, de fet, l'altre dia el Jordi explicava que ja són més, que la feina que s'està fent des de la memòria. Quan vam fer el podcast, se sabia, gràcies a la feina que s'està fent a la ciutat, s'està recuperant la feina de 42 persones. Doncs en els mesos que han passat ja s'han tret nous noms i cognoms de tarragonins deportats que van fugir a l'exili, van fugir del feixisme, van topar amb el nazisme, van acabar en camps de concentració nazis, molts van morir, altres van sobreviure, i bé, se'm posa la pell de gallina només d'imaginar-me i de com pot ser que durant tants anys la memòria d'aquestes persones hagi estat oblidada i perquè és important, doncs, que els mitjans públics acompanyem a la feina que es fa de recuperació de la memòria. I en el podcast també podreu sentir aquesta cançó himne que explicava el Manel, Retornarem, del músic tarragoní Ricard Garriga, que la va composar dintre d'un camp de concentració. I finalment, al capítol 5è, vam aprofitar també la commemoració de l'11 de setembre d'enguany per reviure el que va ser l'11 de setembre de 1977. N'estic segur que la majoria dels que esteu aquí doncs la recordareu, la manifestació del milió a Barcelona sota el lema Llibertat, Amnistia, Estatut d'Autonomia. Una manifestació que és coneguda, que si busques, quan parlem de recuperació de la memòria, parlem d'això, busques a Google la manifestació del 77 i l'únic que et surt és Barcelona, Llibertat, Amnistia i Estatut d'Autonomia. Però és que resulta que exactament el mateix lema, Llibertat, Amnistia i Estatut d'Autonomia, s'estava repetint a Palma, s'estava repetint a València i s'estava reproduint també a Tarragona amb una manifestació de milers i milers de persones. Doncs hem de fer que això consti a les hemeroteques digitals, a Google. La recuperació de memòria és això, explicar que això no només va passar a Barcelona. No? Per fer-ho, en aquest cas vam parlar amb l'empresari Jaume Taulats, amb el periodista Frederic Porta, que va fer les cròniques de l'època des del Diari de Tarragona, amb l'advocat i exalcalde de la ciutat Joan Miquel Nadal, amb l'economista i advocat Matías Vives, amb el músic Jordi Tortosa i amb l'exmilitant del PSC Rosa Rossell. I reflexionem en aquest podcast sobre el canvi de cicle que es va viure en aquell moment, sobre la sinergia de moltes lluites molt diverses, de moltes ideologies diverses, com van confluir, però també reflexionem, perquè no, com a periodistes no podem evitar també entrar en l'actualitat i en com ens afecta, en com aquell moment també va suposar la institucionalització de moltes lluites que fins llavors havien estat al carrer i que potser haurien d'haver seguit al carrer. Per exemple, parlem també del paper que tenien les dones en el catalanisme polític i en aquestes batalles doblement silenciada al llarg dels anys i encara avui, i de com en aquell moment patien també doncs, els efectes del patriarcat i del masclisme, no per part del poder, sinó dintre les pròpies assemblees dels moviments socials, sindicals i polítics que estaven batallant per les llibertats democràtiques. No els vull prendre més temps del necessari, espero que puguin recuperar aquest programa, aquest podcast, a la web de Tarragona Ràdio, Fils de Memòria, a les plataformes com Spotify, el poden trobar i res, ara escoltarem un tràiler de 6 minuts, tancarem una reflexió final sobre periodisme i memòria històrica i ja donarem pas a l'assumpte Montellà. Fils de Memòria, un podcast de Tarragona Ràdio amb Xavier Gispert Agrí, Enric García Jardí i Lluís Comas Cartanyà. Amb la col·laboració de la Comissió de Programes de Memòria i l'Arxiu Històric Municipal de Tarragona. Thank you.
15 de gener de 1939, les tropes franquistes entren a Tarragona i es fan amb el control de la ciutat. Falten pocs mesos perquè la denominada Guerra Civil Espanyola finalitzi i la dictadura de Franco s'instauri definitivament. Jo crec que el que és important per situar una mica el context en el qual es funda Òmnium Cultural del Tarragonès a Tarragona l'any 1971 és que tirem una mica, no una mica, bastant endarrere i ens n'anem a l'any 39 quan s'acaba la Guerra Civil i comença una de les repressions sistemàtiques més ferotges. Posar una ILB és el títol de la Divina de la Rambla, aquella ILB és, això va causar que molta gent doncs, no posés entrar perquè no el senyor veia, si no el veia, jo m'ho deia, és que jo ven allí i després tenia ni res. Avui, quan et conviden... Aquella etapa en què anàvem a fer cursos de català a Vilaseca, gràcies a l'esforç del darrer alcalde de l'època franquista de Vilaseca, que es deia Malapeira, i recordo que hi anàvem, doncs, l'Olga Xirinac, jo, Teresa Comas, la meva dona, el Francesc Roig, el Jesús Figueres, etc. Fils de memòria, un podcast de Tarragona. En aquest Fils de memòria viatjarem fins a la Tarragona de l'any 1935 i ho farem perquè Federico García Lorca va visitar la nostra ciutat mesos abans de morir assassinat a mans dels sublevats. L'any 1935, a Tarragona... Durant el mes de febrer, una epidèmia gripal afecta molt a la ciutat de Tarragona. Es donen instruccions sanitàries i, degut al gran nombre de malalts que hi ha, se suspèn alguna festa com el Ball Club Nàutic. El 13 de setembre és recordat per un nou desbordament del riu Francolí. 4 anys abans, el desbordament del riu havia provocat escenes de pànic a la ciutat, amb 6 morts, 2 desapareguts i grans destrosses al carrer. Ángeles de la Fuente, nascuda a Canalejas, a la província de Valladolid, va arribar a Torreforta l'any 1963 i als 16 anys va entrar a treballar a la Valmerine. En aquesta fàbrica feien primordialment camises, unes 20.000 cada dia. A finals de la dècada dels 60, en aquesta empresa d'origen alemany, treballaven al voltant de 500 persones. La gran majoria dones. La firma alemana Seidensticker precisa personal femenino para su fábrica de confección de camisas próxima a instalarse en Tarragona. Buenas condiciones de trabajo y formación profesional en el ramo de la confección. Bueno, yo tenía 16 años y estaba trabajando en una sastrería, porque entonces la época de empezar a trabajar era a los 14. Yo ya empecé antes de los 14, a los 13 empecé a trabajar en la fábrica Loste de galletas. Fíjate, yo vine aquí en el 63, en mayo, y en octubre entré en la fábrica. Tenía 22 años. Yo siempre he tenido una inquietud de lucha, porque mi padre era un luchador. Mi padre en aquellos tiempos de los campos y todo, era trabajador, porque siempre le salía trabajo, pero quería que no le explotara a la gente, no siempre fue luchador. Porque entonces es que eran tantas cosas a las que la empresa podía hacer lo que le pareciera, y tú no podías decir nada, que por lo menos iniciamos un proceso de decir, a ver, lo que está legalmente establecido no vamos a permitir que nos pasen por delante. Els darrers mesos, una corrua de persones ha travessat la frontera de Catalunya amb França. La majoria ho ha fet a peu. El destí de gran part dels exiliats no serà gaire esperançador. L'estat francès els confina en el que ells anomenen eufemísticament camps d'internament. Aquesta desfilada interminable d'esparracats és com una obra que fa dies que s'aguanta el cartell. No té secrets per a cap actor. I una altra cosa, som una arribada perillosa, som una processó d'indesitjables, som un flagell en marxa, som una calamitat en moviment. Quan són detinguts pels alemanys, els consideren presoners de guerra, però els francesos avisen, ull, que aquests no ho són francesos. Aleshores s'adrecen al govern espanyol de Franco, i el govern espanyol de Franco diu que no els reconeix com espanyols, per tant, queden com a apàtrida. Fils de memòria. Són 2:15 del vespre. Als voltants del balcó del Mediterrani
són plens de gom a gom. La gent no s'hi congrega motiu de cap revetlla ni de cap acte de festa major, però som a dia 10 de setembre de 1977 i en aquest context les proclames més repetides al carrer parlen bàsicament d'amnistia i de llibertat. El lema de la manifestació de Tarragona també és clar: Estatut d'Autonomia. Durant aquests 10 anys es va registrar a Tarragona un dels canvis més accelerats i profunds de tota la història contemporània de la ciutat, en tots els àmbits. Jo recordo que va ser fascinant, com a jove, veure com el vell periodisme deixava pas al nou periodisme. I el nou periodisme era el periodisme de combat, periodisme de molts i molts noms que ja no sonen, que havien estat lluitant a la lluita antifranquista i que volien fer un periodisme de quart poder, de pilar bàsic de la democràcia, de democràcia correcta. Fils de memòria, un podcast de Tarragona Ràdio. Doncs aquest era el tràiler, aquest és el tast d'aquest podcast, d'aquest programa. De memòria recuperem aquestes paraules que sentíem ara per tancar aquesta part de l'acte amb una reflexió sobre periodisme i memòria històrica, perquè alguna cosa tenen en comú, que és el periodisme. Ara no farem una dissertació, que podríem estar molta estona sobre què és el periodisme i què no és periodisme, perquè hi ha moltes opinions. Però sí que és veritat que una de les definicions més de moda en l'actual context, amb fake news, amb continguts escombraria, amb continguts pagats o patrocinats, que no sabem qui vol que els consumeixi, hi ha una màxima que s'ha recuperat molt en els últims anys, que s'atribuïa originalment a George Orwell, però que no és veritat, no se sap de qui és. Sí que durant molts anys ell puga dir Orwell, però no està demostrat. Que diu que periodisme és allò, és explicar allò que algú no vol que s'expliqui i que la resta o és publicitat o són relacions públiques. Periodisme és explicar allò que algú no vol que s'expliqui. I és a partir d'aquesta màxima o d'aquest aforisme que diu que la relació amb la memòria històrica és claríssima, perquè al final la diferència entre la història i la recuperació de la memòria històrica, la memòria històrica és precisament recuperar històries que algú no vol o durant molt de temps no ha volgut, ha impedit que s'expliquessin. Val a dir que el concepte de memòria històrica, com el de periodisme, i què és i què no és cada cosa, és un fruit de polèmica, perquè al final són ciències socials, i tenen més de socials que de ciències, no? I per tant mai ens posaríem d'acord, però un ha de saber on vol posicionar-se, i Tarragona Ràdio, en aquest sentit, l'empresa municipal de mitjans i qualsevol mitjà públic del nostre país ho ha de tenir claríssim, i amb aquest podcast Fils de Memòria és el que és una pota més de voler demostrar i que tenim clar que és el que hem de fer, que és situar-nos al costat de les víctimes del feixisme, recuperar la memòria tarragonina de l'antifeixisme i posar sobre la taula debats que també formen part del present i que serveixen per encarar el futur. Res més. El conseller Manuel Castanya. Sí, doncs, Javier, moltes gràcies per aquesta magnífica explicació que ens has fet d'aquesta gran iniciativa Fils de Memòria, en el qual el que fem és això, és mantenir viva la nostra memòria recent i no tan recent de la ciutat de Tarragona. Gràcies a l'arxiu, a través del nostre responsable, el Jordi Piqué, i tota la gent que ha estat al darrere d'aquest gran projecte i que està caminant i continuarà caminant. Bé, doncs dit això, doncs continuem amb el programa que tenim per avui, per aquesta tarda. I ara el que farem és la projecció de Joves de la Guerra, que també era una iniciativa. Digues, volies dir alguna cosa? Perdó, pànic constructiu. Si heu de projectar més imatges, potser hi ha massa llum a la sala i que és molt difuses. Sí. I si és únicament això, Sí, sí, sí. Ara els tècnics ja suposo que... Val, d'acord. Sí, bé, dit això, doncs el que farem és la projecció del documental Joves de la Guerra, que recull aquelles últimes paraules
d'una vida molt llarga de tarragonins que van estar directament, que van anar a la guerra quan eren jovenots de 16, 17 i 18 anys. I aquest és el gran documental que avui presentem i que doncs, també estem molt satisfets d'haver fet tenir aquesta iniciativa, que la comparteixo directament amb la nostra consellera Inés Soler, perquè va ser un acord de govern entre Esquerra Republicana i la CUP de recuperar aquests testimonis i fer-los públics a través d'aquest documental. Doncs moltes gràcies, consellera, per la vostra complicitat amb nosaltres. I ara passem, doncs, nosaltres baixem de la taula, passem a projectar el documental i després pujarà a la taula la Inés Soler i la senyora Montellà. Moltes gràcies. Encara no tenia 18 anys, perquè es feia el dia 12 de desembre, els 18 anys. Jo en tenia 17, és una persona de 17 anys. Jo no sabia què era un cosell. Ensenyaven de... I el cosell, quan va donar un cosell i no sabíem ni com se feia. Però ja que s'han de prendre aviat, això. Criden i han d'anar immediatament al front, sense instrucció, només li donen el fusell i cap endavant. Ens van donar un traje de soldat, que no sé com anava. I llavors tenien, per tapar-nos la fresca de nit, un mantell. Pues això que posen al llit, una bona manta, i no fora del centre. També ens vam donar, com han fet pràctiques, de caretes contra el gas. Posàvem-les a la careta aquella i portàvem la capa aquella i la careta contra el gas. Vam fer nous de 17 anys, jo parlo com un ell, però com ell, mils. Amb 17 anys, que cap un volia ser una cosa, i un fusell anava a tallar soldats de l'altra banda. La guerra, estic de sort també. Després de que pateixis, perquè hi ha molts militants i sempre hi ha algú que se salva. Però jo sóc un d'aquests que em salvo. No tens les armes. Les armes m'ho van donar el primer dia que vam anar a la guerra. Una confusió del quadre i ja ho... a la guerra.
hi va haver un xicot allí que va morir amb l'arrat de la bassa, me'n recordo, que va morir, es va quedar ahir i ja no es va aixecar d'aquí, de set. Les set, és que les set, menjar pots passar sense menjar, però sense aigua no, sense aigua és impossible. Més que la gana, més que la son i més que el fred. La set era grossa, una cosa grossa, la set. No em pot explicar, la guerra no em pot explicar. Perquè ella ja s'ha dit que un xo de la pataca es va pixar a la pataca i va fer els seus pixats per poder viure. En sèrio això, eh? I per allà, tant, no hi havia aigua. I era de ser més a l'estiu. Estàvem amb el setre. Venia el camió amb el dinar i es portava sardina salada. Amb la sardina que ah, a la vela jo bevia amb un plat d'aquest d'un, bevia un cert mar, la quantitat, jo. I vaig agafar l'única borratxera de la meva vida, la vaig agafar allà. Entrava un toc de carn, carn congelada russa, amb un promi i mossegada. De pas sempre ensorrada, perquè quan hi havia cada dia baixes, sempre se l'aigua, els no tenien gana, els perdien la gana. De menjar, podies menjar una altra hora, el dia de demà o al cap de dos dies. Però d'això, la munició per defensar-te, això ho necessitaves, era precís. Era en aquell moment que ho necessitaves. No podies esperar, ni demà, ni demà passat, ni a l'altre. El que fèiem més era, tal com estem ara, rascant. Perquè estàvem plens de pols. I totes les costures aquestes que tenim aquí dins, plenes de pols. I les ungles es gastaven de tant de rascar. És molt pesat. La guerra jo no la donaria per ningú. Perquè ni tocar és molt pesat, eh? Però bo. Cada nit sempre tenies... I escolta'm, era una matança horrorosa, horrorosa. N'hi havia per, bueno... I van morir molts, eh? Era 15 minuts i van fotre fort. Jo tenia 17 anys, home. No defensar solament la teva vida, sinó la dels companys, que el companyerisme és molt fort. És molt fort en aquests moments. I després, també per salvar una terra que consideres que és teva. Primer, ho vas fent, ho fas, i no te'n dones compte. Però després, et mires les mans i dius, jo he fet tot això. Reconèixer, o sigui, et ve el retorn de tot allò i és molt, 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 molt fort, molt. Va veure cada espectacle, però bueno, això, esclar, no s'esborra així com així. Feliç de tota manera, de tota manera. Diu que ell, uns records, i sempre va morir als 96 anys, però li faltava més per complir els 97, va morir sempre amb por. Me n'he recordat tota la vida. I més de quatre nits he passat. No en somiant, però recordant tots aquells dies.
Molt bona tarda a tots i totes i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte reivindicatiu i de memòria històrica d'homenatge a la Lleva de Biberó i en especial a les persones, familiars i companyes de les que avui reten aquest homenatge. Avui a la taula, com bé sabeu, m'acompanya l'Assumpta i que després li cediré la paraula perquè passi la seva conferència, el que sí, només us prendré una estoneta doncs, per explicar que aquest any el programa de memòria històrica de Tarragona, en el qual hi participen diferents institucions, entitats i associacions de la ciutat, se centra en el col·lectiu dels deportats tarragonins als camps nazis durant la Segona Guerra Mundial, entre 1940 i 1945. Com en anteriors edicions, a més del tema central dels deportats tarragonins, el programa també compta amb altres activitats dedicades a divulgar el que va significar el període que va des de la Segona República fins al final de la dictadura franquista, és a dir, des del 1931 fins al 1975, tant en el context local com en l'àmbit de Catalunya i de l'estat espanyol. En aquest sentit, sí que voldríem dedicar un homenatge molt especial als joves tarragonins de la Lleva del Biberó. Avui és un dia important perquè es materialitza una reivindicació de fa molt de temps que potser arriba tard, segurament arriba tard, però que arriba. Gràcies especialment a tots els familiars aquí presents per veure'ls i recordar-los, perquè la memòria és la millor arma contra l'oblit i no ens podem permetre oblidar el que ells van viure. Els joves de la Lleva del Biberó, com bé s'ha reflectit al documental, van ser tots aquells nascuts el 1920, mobilitzats a finals de l'abril del 1938 per l'exèrcit republicà. Joves que van acabar participant i patint en diferents enfrontaments bèl·lics, entre ells la Batalla de l'Ebre, quan molts d'ells comptaven només amb 17 o 18 anys. El juliol del passat 25 de juliol va fer 84 anys de l'inici de la Batalla de l'Ebre, l'enfrontament militar més dur de la guerra del 36 al 39. Els pobles de les Terres de l'Ebre, particularment les de la Terra Alta, foren l'escenari bèl·lic d'una guerra de trinxeres sagnant que va costar la vida a desenes de milers de persones, molts dels quals eren aquests joves que van participar de la Lleva del Biberó, mobilitzats a última hora. De fet, com a anècdotes, creu que van rebre aquest nom quan Federica Montseny va referir-se a tots ells de la següent manera: 17 anys, però si encara deuen prendre el biberó. Certament, nois molt joves que van ser mobilitzats per anar a lluitar contra el feixisme en una guerra provocada, i això no s'ha d'oblidar mai, per part d'una part de l'exèrcit espanyol que es va rebel·lar contra un règim legítim i democràtic de la Segona República. Malauradament, l'esforç bèl·lic i el sacrifici de tantes vides humanes no va impedir la derrota republicana i l'ocupació de Catalunya. Conseqüentment, durant aquestes dècades van patir una dictadura feixista que va impedir la restauració de l'honor i la dignificació dels soldats i els lluitadors morts al front de l'Ebre i en tants altres indrets, molts dels quals no van rebre sepultura i encara avui en dia són desapareguts de guerra. Amb tot i després de tantes dècades, el feixisme segueix present. El règim del 78 va tancar per dalt allò que vam obrir des de baix i la suposada democràcia espanyola permet l'existència de partits, fundacions feixistes, racistes, masclistes, homòfobs i xenòfobs. Una existència present i dotada de plena impunitat als carrers. A l'extrema dreta se li fa front amb polítiques d'esquerra, valentes i útils per evitar que el descontentament popular vegi una sortida en el discurs de l'extrema dreta. I ens trobem que a dia d'avui manca una esquerra rupturista que doni sortida pràctica a les diferents crisis, sinó que blinda un sistema i perpetua la situació. Avui, que s'evidencien massa records de temps passat, ens cal incidir en la memòria, la justícia i la reparació. I la nostra ciutat, a través del programa de memòria democràtica liderat pel conseller Manel Castaño i en Jordi Piqué, als quals vull agrair públicament la tasca tan necessària i exquisida que fan, i per tant celebrem aquest homenatge a tots aquells tarragonins
de la lleva del biberó. Ara sí, és el torn que li passi la paraula a l'Assumpta Montellà, nascuda a Mataró. Ella és llicenciada en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, ha publicat diferents llibres com La maternitat d'Elna, El setè camió, 115 dies a l'Ebre o El silenci dels telers, entre molts d'altres. És assessora també històrica dels documentals de TV3 i coguionista en obres teatrals de temàtica històrica, com són La maternitat d'Elna, In Memoriam i El silenci dels telers. Ara, a més, ha estat treballant en la versió teatral del seu llibre Pa, crosta i molla. També coordina sortides històriques juntament amb el Museu de l'Exili de la Jonquera. I ara, directament des d'Elna, ha vingut a Tarragona, qui volem agrair que hagi fet el gest de compartir aquesta tarda amb nosaltres. En definitiva, tenim entre nosaltres una gran comunicadora de la nostra història. Per tant, sense més preàmbuls, li cedeixo la paraula a l'Assumpta Montellà. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Primer, deixeu-me que us digui que em feia molta il·lusió poder venir. L'any passat em va quedar l'espineta clavada i la veritat és que avui sabia que no podia fallar de cap de les maneres. Veig gent coneguda, persones que us conec d'altres llocs, doncs, que ens hem trobat en altres trobades i penso que això també és molt d'agrair que estigueu tots aquí, sobretot perquè el tema suau. No és un tema fàcil, perquè la batalla de l'Ebre no és un tema fàcil. Quan han engegat els llums he vist que hi havia gent que tenia els ulls brillants, jo mateixa, perquè aquests avis de la quinta del biberó realment formen part d'un passat que ens ha tocat a tots. I avui en aquesta conferència és molt més que una conferència, és molt més que una dissertació històrica, és un homenatge. És un homenatge a tots aquests avis, aquests joves que van haver d'anar a la guerra, que mai m'encansaré de dir que eren massa joves per matar i massa joves per morir. I ho van haver de fer. Per començar, deixeu-me que faci un petit context històric per saber com ubiquem aquesta situació dels soldats de la lleva del biberó. Sabeu que l'abril del 1338 la República perdia la guerra. En aquell moment doncs, hi havia el president Manuel Azaña i també doncs, Juan Negrín, el seu primer ministre, amb el qual doncs, ells van intentar capgirar aquella situació. Per primera vegada volien portar la iniciativa amb una guerra que els era desfavorable. També s'ha de dir doncs, que Franco tenia doncs, molt més armament, tenia molta més logística, i per primera vegada vam voler portar doncs, aquesta iniciativa. I és el mateix Juan Negrín que tira endavant la futura Batalla de l'Ebre amb una sèrie de preàmbuls sobre la taula, amb el qual doncs, molts historiadors sempre han coincidit que hi havia tres motius per tirar endavant aquesta iniciativa. La primera, intentar això, per primera vegada, anar per davant. I aquí trobem un motiu, sobretot, militar. Negrín pensava que podia fer un front quan Franco estava ja amb la seva guerra calenta cap a la zona de Llevant. Recordem doncs, que Catalunya va quedar aïllada d'altres zones republicanes i el front del riu Ebre es va convertir en un front adormit, un front passiu. La Guerra Calenta estava a Llevant, a València. És aleshores doncs, que comencem a veure aquell escenari de l'Ebre amb el qual molts biberons t'expliquen doncs, que quan van veure que les tropes franquistes, la seva guerra activa, la portaven cap avall, cap a Llevant, van respirar. Van respirar perquè havien marxat del front d'Aragó, havien perdut finalment la batalla de Terol amb molt de fred. Hi havia gent que tenien els dits congelats dels peus, havien de començar a tallar dits dels peus. I quan van veure que la guerra en aquella zona de l'Ebre s'aturava, o si més no quedava passiva, l'única cosa que hi havia era una guerra per aguantar les posicions d'un bàndol i d'un altre, però sí que aquí començem a trobar aquella guerra més humana, amb el qual doncs, veiem soldats a banda i banda, i t'expliquen com, per exemple, doncs, els soldats franquistes cridaven a l'altra banda «Rojillo, pásate, que aquí se come caliente». O altres que deien «Rojillo, ¿cómo está tu mujer?». L'altre deia «Bien». L'altre deia «Seguro que no está sola». L'altre li contestava «Cállate, cabrón». Podem a l'expressió. Però això és un front adormit.
També paraven, feien una mena de treva, perquè havien de fumar. I uns tenien paper de fumar i els altres tenien picadura del tabac. I havien de parar. Pactaven una zona neutral i s'intercanviaven una cosa o una altra. I llavors feien una ràfaga de metralleta perquè no fos dit que confraternitzaven i continuaven la guerra. Així van ser els primers dies de l'Ebre, no dic de la batalla, de l'Ebre. És aleshores doncs, com realment de Grimm veu doncs, que veient que Franco, les tropes franquistes estan a València, comença a pensar una maniobra. Ell en diu que és el motiu militar, ajudar a València. Si veu que hi ha un front que li ve per darrere, doncs podria diversificar doncs, les forces franquistes, motiu militar. Hi ha un altre motiu que se'n diu un motiu polític. Negrín tenia molts enemics, a fora i a dins del seu propi govern. S'havia barallat amb Largo Caballero, s'havia barallat amb Prieto, i amb el seu president Manuel Azaña pràcticament no es parlaven. Com deien al carrer, eren pocs i malavinguts. I com es podia guanyar una guerra d'aquesta manera? També tenim el motiu internacional, que per mi és el més potent, perquè Negrín sempre deia una frase que la recordareu, resistir és vencer. Què volia dir amb això? Doncs bàsicament sabia que si la Guerra Civil Espanyola entroncava amb la Segona Guerra Mundial, perquè de fet el clima prebèl·lic hi era, a Europa, això podien canviar les coses, perquè en aquell moment ja sabeu doncs, que la República tenia l'ajuda de les armes que venien de Rússia i si esclatava una Segona Guerra Mundial, diguem-ne que aquella descompensació que hi havia en aquella guerra amb la qual Franco tenia les ajudes de Hitler i de Mussolini, si esclatava una Segona Guerra Mundial, automàticament les grans democràcies, França i Anglaterra, s'haurien d'alinear amb aquella república, perquè recordem, era el govern legítim, escollit democràticament. Per tant, aquell resistir és vencer tenia el seu sentit, perquè ell sabia que si la Guerra Civil s'empalmava amb la Segona Guerra Mundial, les forces s'equilibrarien. Resistir és vencer a qualsevol preu. Amb aquests tres motius damunt la taula, Negrín va començar a preparar la futura batalla de l'Ebre. Va ser d'aquesta manera que va anar a buscar un dels seus generals, Vicente Rojo. Rojo, el primer motiu ja li va agradar. Motiu militar, ajudar a València. Rojo patia per València, perquè sabia que si queia a València, queia a Alacant. I si queia a Alacant, queia a Cartagena. I si queia a Cartagena, allà havia la màxima activitat portuària d'aquella república. I això volia dir que la guerra baixava en picat en contra de la república. Per tant, a Rojo ja li va estar bé això. Però quan va preguntar, i on te vols fer aquesta batalla? Negrín se li va posar el dit en el mapa i va dir, a l'Ebre. Aquí a Rojo ja es va esperar, perquè va dir, no és una bona idea fer una batalla amb un riu que és imprevisible. Però Negrín ho tenia molt clar. Tenia molt clar doncs, que aquella guerra havia de demostrar, sobretot a Europa, que la república seguia viva, que la república no era cap cadàver polític, que aquell decret en intervenció europea havia danyat molt en aquella república i havia de demostrar que encara tenia prou, diguem-ne, competència, encara tenia prou força per votar aquesta iniciativa. Els rojos han cruzado el Ebro. La república sigue viva. I això, ni aquí no tenia aquí el cap. Va ser d'aquesta manera doncs, com comencen a preparar la batalla. I Rojo va anar a buscar doncs, gent que en aquell moment, recordem-ho, ja manava el Partit Comunista en aquell exèrcit republicà, amb una disciplina de ferro. Per portar endavant aquella batalla damunt del terreny, Rojo va triar un home important, Juan Modesto Illoto, conegut popularment per Modesto, del Partit Comunista, despòtic, andalús, però era un home que tenia l'autoritat natural que imposava respecte i se'l va triar és perquè, d'entrada, lligava curt, alguns que anaven molt per lliure, com el Campesino o l'Ister, i també perquè prioritzaven les seves estratègies militars abans que les consignes del partit. Important. A la vegada, Modesto va triar dos homes que també estarien amb ell en aquella batalla. Un seria Enrique Lister, 42 anys, gallego. Tenia fama de sanguinari, també del Partit Comunista. Amb Modesto no es parlaven, se les havien tingut en la batalla de Terol. Però si el va triar va ser perquè sabia que l'Ister anava a totes. I per fer aquesta batalla calia homes com Lister. I per l'altra banda va triar un joveníssim Manuel Tagüeña, 24 anys. Havia acabat la seva carrera de física de Madrid, universitari. Era un home molt intel·ligent. Amb el Modesto tampoc li agradava el Manuel Tagüeña. Per què? Perquè era un fill d'una bona família, era aburgesat, deia. I a més li feia una certa ràbia perquè era un nano tan intel·ligent que realment s'havia tret aquesta llicenciatura tan jove. Ell
Modesto, que la seva escola havia sigut al carrer, li feia a l'altre una mica de polleguera, però va triar justament per jo, perquè era molt intel·ligent, i acabaria sent el gran heroi de la Batalla de l'Ebre, perquè gràcies a Manuel Tagüenya es va salvar moltíssima gent. Amb aquest trident ofensiu, i us vull ressaltar una cosa important que potser no havíeu caigut, joveníssim. Manuel Modesto, 34 anys. El Lister, 42. I Tagüenya, 24. Molt joves. Va ser d'aquesta manera que aquest trident ofensiu van començar a preparar la batalla. I segons les cròniques que expliquen doncs, les reaccions de Modesto, diu que la primera vegada doncs, que van anar cap al riu Ebre, cap a la banda, de Mora, cap a aquesta banda, clar, van entendre de seguida tots tres que si volien guanyar Franco, que tenia molt més armament que la República, el factor sorpresa era primordial, era fonamental. Per tant, no podien posar ni un pont, ni un pont, per no aixecar la llebre. I quan Modesto va arribar davant del riu Ebre, a la banda republicana, hi va veure aquell riu tan ample, aquest riu que baixava una corrent, se posen els pèls de punta, diu que va dir textualment, coño, ¿cómo se nota que Negrín solamente ha puesto el dedo en el mapa? Perquè si arriba a venir aquí i veu aquest riu, sense posar ni un pont, en una època que gairebé ningú sabia nedar, aviam com ho fas, això. Va ser així d'aquesta manera que Modesto va començar a pensar la manera de poder passar sense aixecar la llebre. Evidentment que hi havia infiltracions, evidentment que Franco sabia que s'estava preparant una gran batalla, però Franco va subestimar el que podia fer aquell exèrcit republicà. D'aquesta manera van començar a requisar barques, i van haver-hi barques per tot arreu. Tota la zona del Priorat hi havia barques per tot arreu, perquè van veure doncs, que, evidentment, si no podien posar-hi un pont, doncs haurien de passar en barca. Però què va passar? Que no que havia estat un secret d'estat, va ser aleshores doncs, que la gent del territori va començar a entendre i a lligar caps que si hi havia tantes barques pel territori havia de ser per passar per un lloc on hi havia aigua. I van començar a fer córrer la brama de que els republicans estaven preparant un pas pel riu Ebre. Perquè si no, per què tantes barques? Va ser d'aquesta manera que Modesto, veient que passava això, va buscar una estratègia o va fer una modificació de la seva estratègia inicial i va fer enviar doncs, una bona tropa dels seus soldats cap a la banda baixa del riu Ebre, a la zona de Tortosa, davant d'Amposta. I els va dir que fessin una maniobra de distracció, com diuen a l'exèrcit, que fessin tant de soroll com poguessin, perquè el que volien era que, des de l'altra banda, estiguessin pendents del que passava a la banda baixa del riu Ebre, i ell concentraria tota la zona central, des de Miravet, una miqueta més avall de Miravet, fins a Mequinensa, la part del gruix del seu exèrcit republicà. És d'aquesta manera doncs, que a l'altra banda hi havia els soldats franquistes i van avisar de seguida el Juan Llauwe, que estava a Gandesa, recordem que era el general més falangista de Franco, i va ser allà que van avisar de seguida que hi havia maniobres, hi havia moviment a la part baixa del riu Ebre. Juan Llauwe va anar a mirar-s'ho i de seguida va veure que no en tenia res. No podien passar el riu Ebre, eren massa pocs, no tenien prou elements, no es va quedar massa tranquil. Va ser aleshores que va fer venir 10.000 homes des de Mallorca amb vaixell i amb avió i els va posar just davant de Tortosa. Si volien passar, els estarien esperant. I es va quedar tan tranquil. Mentrestant, Modesto va somriure perquè havien picat l'esquer. Realment havien caigut amb el que ell volia desviar l'atenció a la part baixa del riu Ebre i ell va començar a concentrar tots els seus soldats doncs, cap a la banda central i nord del riu Ebre, a la banda catalana. I aquí van començar els problemes. No hi havia prou gent, no hi havia prou soldats. Perquè, evidentment, doncs, recordem que Franco havia tallat la zona republicana en dos i Catalunya estava aïllada d'altres zones republicanes. Fent números i no sortien. Van començar a fer indults. Indults per treure gent de la presó. Gent que s'havia escapat, que s'havia emboscat, van començar a treure gent de la presó. Però no per anar cap a casa, sinó per anar cap al futur front del riu Ebre. Després vam veure que encara no sumaven preus. I va ser aleshores que van agafar els reservistes. Gent que ja no calia anar a la guerra. Persones que tenien família, que tenien fills. I això realment va provocar un gran aldarull. Es comenta sempre una gran bronca que hi va haver entre el president Companys i Juan Negrín, que li va dir no pots enviar aquesta gent a la guerra, són reservistes. Aquí veiem famílies senceres que s'han d'acomiadar del pare de família. Però Negrín era inflexible. I aquesta gent, aquests reservistes, coneguts com la lleva del sac, del saco, van també apuntar-se per la futura Batalla de l'Ebre.
i encara veient que no sumaven preus, van decidir que agafarien, avançarien ara per baix a buscar els més joves. Van començar pels que van néixer l'any 1919, 18 anyets, però no sumaven. I finalment van anar encara més avall, els que havien nascut a l'any 1920. I encara van tenir la gran sort que n'hi havia alguns que tenien 16 anys que es van presentar voluntaris. És d'aquesta manera doncs, que finalment van poder sumar prou homes per tirar endavant aquell projecte de batalla. Un projecte de batalla que els estadistes russos van venir i com van veure aquella batalla damunt del paper van dir que allò era molt perillós. Perquè justament aquella batalla damunt d'aquest riu tan ample ho feia tot imprevisible. Va ser d'aquesta manera doncs, com, malgrat tot, hi havia els homes. També us he de dir que les armes fallaven. Per què? Perquè doncs, així com hi havia el decret de no intervenció europea que demanaven doncs, que la guerra civil era una feina interna, que no s'hi posés ningú, que ja s'ho farien, evidentment aquest decret de no intervenció europea va fallar per tots costats, perquè diguem-ne que les grans democràcies europees estaven feien la vista grossa quan arribaven armes per Franco. En canvi, posaven totes les traves burocràtiques perquè les armes per la República que venien de Rússia i en menor mesura de Txecoslovàquia quedessin encallades per trames, diguem-ne, burocràtiques a la frontera francesa o quedaven encallades al port de Marsella. Negrín es va enfadar molt amb això. Va dir que això era una neutralitat asimètrica i va començar a anar de cancelleria en cancelleria europea per fer aixecar aquelles barreres burocràtiques. I ho va aconseguir perquè Negrín era molt Negrín. I va ser d'aquesta manera que ja teníem doncs, el lloc, l'Ebre, teníem l'estratègia, factor sorpresa, teníem uns quants allà baix, distraient el personal fent un teatre, i teníem ja tots els homes, una barreja dels més grans, els més joves, els que havien sortit de la presó i els que tocaven, i aquells que havien sobreviscut del front de Dragó i de la batalla de Terol. Ja els teníem. I a partir d'aquell moment doncs, vam començar a preparar, ara sí, la batalla. Les armes anaven arribant, les barques estaven a punt. Evidentment que van haver-hi infiltracions i tant, que hi van haver-hi infiltracions, però, com dèiem al principi, Franco va subestimar el que seria aquella futura batalla. No s'ho va pensar mai, no s'ho va agafar mai en sèrio. Però estaven ben decidits i de seguida Modesto va començar a mirar en el calendari. Buscava una nit sense lluna perquè el factor sorpresa fos més rotund. I com va veure la nit que no tenia lluna, diuen que va somriure, perquè era el 25 de juliol de l'any 1938, diada de Sant Jaume, Santiago Apóstol, patron d'Espanya, perquè va dir que agafaria tots els franquistes anant a missa. Va ser d'aquesta manera doncs, que aquella vigília d'aquell 25 de juliol, pocs sabien que l'endemà es faria la batalla. Els soldats, els de peu, doncs molts se'n van assabentar perquè els van donar ració doble de menjar i un bon raig de conyac a les seves cantimplores, perquè per passar aquell riu calia alguna cosa més de valor i també alguna cosa més d'ideals per aquella república. I com diu un dels que hi era, quan va arribar l'hora, de cabeza al riu i que sea lo que Dios quiera. I així va començar aquella batalla. Evidentment no m'allargaré perquè la batalla és molt llarga, però sí que us diré doncs, que realment els van agafar per sorpresa, no s'ho esperaven pas. Evidentment, els primers van ser aquells d'allà baix, de la zona de Tortosa, que aquells sí que van picar de veritat, perquè eren carta que no, van fer la seva feina, van distreure. I mentrestant, tot el gruix de l'exèrcit republicà de Modesto va passar amb diferents divisions. Podríem parlar de la divisió número 11, portada per Lister, que de seguida va entrar a Miravet, i Miravet van anar a Pinell de Brany, i Pinell de Brany van començar a pujar per les serres de Pàndols i de Cavalls, perquè diguem-ne que la primera fase era intentar arribar a Gandesa. Per l'altra banda, per la part més del nord, doncs Manuel Tagüenya, van començar a tirar doncs, per Flix, per Escó, per la Fatarella, per les Camposines, i van anar directes cap a Corbera d'Ebre. Va ser aleshores que des de Gandesa van avisar a Juan Yagüe, li van dir que passa més gent per dalt que per baix. Em sembla que han fet una maniobra diferent de la que esperàvem. Va ser en aquell moment que Juan Yagüe, anant per darrere, per Tortosa va arribar fins a Gandesa, just, per veure doncs, que realment havien fet una bona mossegada aquells soldats republicans i es va espantar de veritat. Va mirar cap amunt i va veure que la serra de Pàndols amb la cota 705, la més alta, estaven molt ben posicionats. També la serra de Cavalls i per aquella banda hi havia la serra de la Fatarella i enfront hi havia Mora, Miravet, Flix, Escó, havien travessat el riu.
I de seguida es va espantar i va trucar a Franco. Franco diuen que volia oferir València a Santiago Apóstol. Volien esgarrar el dia, com els hi va explicar los rojos, han cruzado el Ebro. Franco va dir, no ho sabíem. Hi havia infiltracions, sabien que hi havia moviment, però realment ens han agafat per sorpresa. Va ser aleshores que va dir Franco, no posar ni un pont? No, no posar ni un pont. Han passat amb barques i amb passeres de suro. Ha passat només infanteria, va preguntar. I sí, només infanteria. Llavors diu que Franco va somriure, perquè va dir la famosa frase que aquest riu només ajuda qui defensa, mai a qui ataca. Per tant, de seguida Franco va fer un xiulet i van venir els avions de la Sella i també de Saragossa i van començar a bombardejar la vertical del riu Ebre. Bombardejar, bombardejar, bombardejar i bombardejar. Els ponts prefabricats que estaven posant van volar pels aires, van començar doncs, a muntar un pont de ferro a Flix, però això anava per llarg. Però va veure que va arribar la primera nit, molts soldats estaven a l'altra banda, però al mig hi havia el riu Ebre com una gran barrera, perquè la majoria de la seva artilleria, la majoria de les seves municions, la majoria de la seva logística no havia passat. Això va ser la primera nit. Va ser aleshores doncs, que van entrar els puntoners. Els puntoners en acció. Els puntoners vaig anar per la prou dels puntoners. Us puc ben assegurar que s'hi van jugar la vida. Perquè aquella primera nit van començar a refer aquells ponts. No cal que us digui que són grans ponts, eren passeres. No heu vist documentals del Pas de l'Ebre, però calia fer aquells ponts, aquelles passeres, perquè havien de passar totes les municions, havien de passar doncs, totes les comunicacions, havien de passar tot, fins i tot les ambulàncies, perquè ja començaven a haver-hi ferits. És aleshores doncs, que van treballar tota la nit aquells puntoners, perquè sabien que la primera llum de l'alba vindrien un altre cop els avions. I sí que van venir, sí. Però què va passar? Veient que els avions tornaven i que pràcticament no havia passat res a l'altra banda de la logística que necessitaven aquells soldats, aquests puntoners van continuar treballant sota aquella pluja de bombes. I allà on caia un puntoner se n'hi posaven dos, i on caien dos se n'hi posaven quatre. Mai se n'ha parlat prou dels puntoners. I realment van plantar cara. Era David contra Goliat. I van plantar cara. Però hi havia allà uns antiaeris de Vinebre que Modesto des de la Vena deien què passa amb aquells antiaeris, què passa amb aquells antiaeris, que disparin, que disparin. Finalment, entre una cosa i una altra, els avions es van retirar. Tothom estava content, havien guanyat la seva particular lluita. Si més no, aquell dia els ponts estaven posant. I començaven a passar ja aquella mena de mules amb les seves municions, els camionets amb les municions, una artilleria menor i sobretot aquell pont de ferro de Flix que s'havia d'acabar ja, perquè si no, el material pesant no podia passar. Però quan Franco va saber que els avions havien marxat, a Franco encara li quedava una arma més mortífera que les bombes dels avions. És l'aigua. L'aigua no l'atura ningú. I Franco, que controlava els embassaments de Tremp i de Camarasa, va obrir aquells dos pantans i va provocar un tsunami fluvial. La gent de Móra d'Ebre estaven contents. Passaven els camions, els camioners, les mules. Passaven cada cop més material de guerra per poder donar aire a aquells soldats que s'havien quedat a les portes de Gandesa, fins que algú va dir, sentiu quin soroll? Un soroll somort. Un soroll que venia de dins la terra. Van veure que l'aigua baixava bruta, van veure que les pedres s'esbarlaven, que els arbres s'esqueixaven, fins que un va dir, mireu amunt. De dalt venia una paret de 2 metres d'aigua. Era el tsunami provocat per l'obertura dels pantans. Aquella aigua s'ho va endur tot. Se'n van dels ponts, les mules, els soldats, s'ho van dur tot. És aleshores que la gent de Móra d'Ebre sempre diu que el riu Ebre baixava vermell de sang i de fang. És aleshores que heu d'entendre que la batalla de l'Ebre no es diu perquè es va fer l'Ebre. Es diu perquè l'Ebre va ser un soldat més d'aquella batalla. Sempre a les ordres de Franco. Aquest riu només ajuda qui defensa, mai a qui ataca. Ningú d'aquella agència republicà va pensar en això. Ningú d'aquella agència republicà va veure que hi havia els pantans allà dalt, que es podien obrir en qualsevol moment, però era massa tard. Va ser aleshores doncs, que de seguida Modesto se'n va anar a veure Juan Negrín i va dir, i ara? I Negrín tenia el pla B. Resistir és vencer. Què vol dir això? Esperar que Europa vingui a ajudar-nos. Uau! I com es fa això? Doncs que hi ha un clima prebèl·lic important.
Hitler està manejant la perdiu i, per tant, tard o d'hora esclatarà la Segona Guerra Mundial. Hem de resistir com sigui. Per tant, això vol dir aguantar les posicions que hem arribat fins ara. Estem a la Terra Alta, estem a la cassoleta de la Terra Alta. El terreny ens afavoreix. Per què? Doncs perquè és un terreny amb petits barranquets, és un terreny amb moltes feixes de vinyes i, per tant, allà aguantarem el que faci falta. Ni un pas atrás. I qui faci un pas enrere, execució immediata. Aquells soldats ho van entendre de seguida, que no es podien bellugar d'allà dintre perquè o els mataven per davant o els mataven per darrere. Per tant, van entendre que havien d'acatar aquella decisió. I molts van entendre també que valia la pena esperar, perquè és que Europa acabaria alineant-se contra aquell feixisme. Era un lògic, no? O de què vivim, si no? O què pensem, si no? I va ser aleshores doncs, que vam començar a defensar amb dents i ungles aquells barranquets. I realment ho vam fer-ho de veritat. Va ser d'aquesta manera que Franco, com va saber tot allò, va deixar València empantanegada i se'n va anar directament cap a Gandesa. Va mirar el panorama i va dir: tinc a davant el millor de l'exèrcit republicà. Tinc a davant la seva última tentativa. Soc un general, soc un militar de l'antiga usanza, que deien, no? Era de trinxeres, de desgast. I tenia prou material per guanyar el que fes falta. I per tant, si mires el parte de guerra, diu la famosa frase, va dir, que va mirar tot allò i va dir: acepto batalla. I tant que la va acceptar. Això li va provocar un telegrama de Mussolini, que quan va saber que deixava València empantanegada, li va dir: vostè què fa cap allà? Acabi València, s'acabi València, anirà per Alacant i després per Cartagena i té la guerra guanyada, per què se'n va cap allà? Però Franco era molt orgullós, i repeteixo, tenia una gran oportunitat per esclafar aquell exèrcit. Ell va entendre de seguida que era la darrera oportunitat d'aquella república, perquè això jugava tota una carta, tot a res. La batalla de l'Ebre era la darrera carta d'aquella república, com així va ser. Va ser d'aquesta manera, doncs, com realment aquella batalla va durar molt, molt. De seguida van haver-hi ofensives i contraofensives, però podem donar com per exemple doncs, que hi havia cotes que canviava de mà 3 i 4 i 5 vegades al mateix dia. Per què? Perquè el que perdien al matí ho guanyaven a la tarda i el que perdien a la tarda ho guanyaven al vespre. Es anaven bellugant. I mireu, el 25 de juliol va començar la batalla i no van entrar a Móra d'Ebre, des de Gandesa fins a Móra només hi ha 4 quilòmetres, 4. Van entrar a Móra d'Ebre el 7 de setembre. Imagineu-vos si aquella batalla anava lenta. Per què? Perquè aquells republicans estaven allà ben ancorats en aquest territori. Ho van defensar un dents i ungles, us ho puc ben assegurar. Va ser d'aquesta manera doncs, que va arribar la tardor i la guerra es va aturar una mica perquè venen les pluges i a més perquè tots els polítics, tots els que manaven, estaven pendents d'Europa. Per què? Perquè resulta que Hitler, que ja us he dit abans que manejava la perdiu feia temps, doncs es va fixar en un territori. Volia el sud-est de Txecoslovàquia, mira per on. Perquè va dir que allò era seu, allà parlava en alemany. I va dir que volia el sud-est de Txecoslovàquia. De seguida, França i Anglaterra es van posar, en guàrdia. Per què vols el sud-est de Txecoslovàquia? Perquè parlen alemany, són germànics, els vull. Clar, què passava? Doncs aquí li portava la contrària, en Hitler, feia molta por. I van decidir doncs, que farien una cimera, la farien a Múnich, la tardor de l'any 1938. Sí? És aleshores doncs, que es troben allà, segons la premsa internacional, els titulars són espectaculars. Diuen, a Múnich es troben 4 homes de bona voluntat. Se'ls diu així perquè estan intentant frenar l'esclat de la Segona Guerra Mundial, m'enteneu? Aquests 4 homes de bona voluntat són Hitler, Mussolini, Daladier, Chamberlain. Els dos primers ja els coneixeu. Els dos segons són els primers, els ministres que anaven de França i Anglaterra. Li van preguntar a Hitler, només vols el sud-est de Txecoslovàquia? Ell va dir, només el sud-est de Txecoslovàquia. I es va pactar el famós i vergonyós pacte de Múnich, amb el qual donaven peixet a Hitler, però a la vegada frenaven l'esclat de la Segona Guerra Mundial. Això va ser, diguem-ne, la patacada final d'aquella república que va entendre que ja no vindria ningú a ajudar en aquella batalla de l'Ebre. Chamberlain va tornar cap a casa seva ben pitjor. Va dir doncs, que havien frenat l'esclat de la Segona Guerra Mundial. Només Churchill, que en aquell moment encara no era primer ministre, li va dir: burro,
Burro, que no veus que us ha enganyat. I realment tenia raó, sou miops, els hi va dir. I quan comença la Segona Guerra Mundial i els nazis estan bombardejant Londres, diuen que el mateix Churchill surt del seu búnquer mirant cap al cel, cap amunt de Londres i diu, aquí teniu el pacte de Múnich, aquí teniu el pacte de Múnich. Però Churchill era Churchill. Va ser d'aquesta manera doncs, que amb aquell pacte de Múnich la República perd tota esperança de que vingui algú a ajudar-nos. I és en aquell moment que Negrín diu, retirada i salve si qui pueda. És aleshores que trobem doncs, com qui intenta salvar tanta gent com pot és aquell joveníssim Manuel Tagüeña, que amb les seves estratègies militars va intentant sempre escapolir-se per qualsevol pas, perquè sap que Franco no pararà fins que tingui tots els republicans a l'altra banda del riu Ebre. I és així, com d'una manera o d'una altra, amb astúcia, amb enginy i també perquè és molt intel·ligent, pot arribar a salvar a molts soldats que d'altra manera no haguessin passat. Aquí trobem doncs, com hi ha soldats que saben que el que sap nedar se salva. Per això trobem alguns soldats de la Batalla de l'Ebre, biberons, que et diuen moltes vegades que la primera cosa que van ensenyar al meu fill no va ser llegir i escriure, va ser saber nedar, perquè qui sabia nedar se salvava. Així trobem doncs, com els moments més complicats arriben aquí, perquè hi ha gent que ha de córrer i no pot córrer. Hi ha gent que ha de passar el riu, encara que sigui que diuen jo sé nedar, si vols t'agafes a mi i passem tots dos. La desesperació fa que no s'agafi només un en aquí, s'agafen dos, tres i quatre. I quan arriben a la meitat del riu s'ofega el que sap nedar i el que no sap nedar. Hi ha altres que diuen aquí hi ha joncs, aquí hi ha canyes, les lliguem entre tots i això és sura, ens posem a dalt i comencem de seguida a anar cap a l'altra banda amb les mans i els peus, però allà baixa una corrent tan forta que quan arriben a la meitat del riu, aquella mena de barca no va cap allà, sinó que va cap avall. I a baix ja hi havia les tropes franquistes que ja esperaven. Aquí és on trobem els drames d'aquests soldats. Aquí és on trobem els records més durs d'aquests soldats. Per això mai parlen de l'Ebre, perquè encara els hi feia mal. Perquè van haver de deixar amb molts companys. I molts d'ells es trobaven que els que es van salvar se sentien culpables. Per això mai parlaven de la batalla. Aquí hi teniu familiars, aquí hi ha fills i nens d'aquests avis. I tots considereu amb mi que mai parlaven de la batalla. Perquè no podien, senzillament no podien. Va ser així que quan va ser el 75è aniversari de la Batalla de l'Ebre, em van demanar des de l'editorial el llibre si podia fer un llibre. Evidentment, el context històric el coneixem, però jo volia anar una miqueta més enllà. Volia anar a buscar la veu de les trinxeres. Sabeu que em seguiu, que sempre m'ha interessat més l'història de les persones més anònimes, de la gent del carrer. Gent que no surt mai en els llibres d'història, però que jo tinc la teoria que amb la suma de les seves històries petites, menudes, anònimes, acabes fent la història col·lectiva d'una generació. Anem a sumar històries. Tinc una alumna que sempre em diu que sóc una col·leccionista d'històries. I té raó, m'agraden les històries. Oi, Frederic? Són alumnes teus, aquests, eh? Va ser així, doncs, com realment vaig començar a buscar les històries. Però abans havia de conèixer el territori. Jo havia estat a la Terra Alta, havia vist l'Ebre, però me l'havia mirat molt així, molt per sobre. I un dia vaig dir, he de conèixer el territori, perquè és la millor manera d'entendre la història. Has de pinxar el territori. I mireu, durant 3-4 dies em vaig moure per allà. Me recordo que vaig travessar l'Ebre 8 vegades. Vaig travessar l'Ebre per dalt de tot, per Mequinensa, després per Frigescó, amb aquella volta que fa, per Miravet, preciós, amb el castell allà dalt. Vaig anar una miqueta més avall, doncs cap a Tortosa i Amposta. I realment, com a jo d'aquest riu, vaig pensar allò que us deia, que deia Franco, aquest riu només ajuda aquí defensa, mai aquí ataca. Me'n vaig anar fins a les serres de Pàndols i de Cavalls i me'n vaig recordar d'això que deien ells. Aviam, a la Terra Alta només hi ha aigua a l'Ebre, a l'Ebre. Després no hi ha aigua. Vaig pensar com devien ser aquells dies del mes de juliol i agost sense aigua. És que després vaig entendre, com deia un d'ells, que es bevien els seus propis orins, perquè no hi havia aigua. Com ho fas allò? Però fins que no trepis a la serra de Pàndols i de Cavalls, no ho veus que no hi havia aigua, no hi veus que tot és sec. Allà és pedra. I quan venien els avions a bombardejar, on es fotien aquella gent? Allà és que no hi havia trinxeres, només hi havia coves gratades,
i prou. Me'n vaig anar fins al poble vell de Corbera d'Ebre i suposo que hi heu estat. Quan jo vaig anar-hi encara no hi havia aquella mena de matraquilat que hi ha ara, ni al terra hi havia rotllos, era sorra, d'acord? I, ostres, quan vaig entrar en aquella església, sense sostre, em van permetre mirar molt i dir, Déu meu, quanta guerra, quanta guerra. Després me'n vaig anar a les trinxeres de la Fatarella, a les DBS. Allà vaig imaginar-me doncs, com eren aquella vida d'aquells soldats escrivint una carta a casa. L'únic moment que podien tornar a casa, escrivint aquella carta i enganyant a tothom, dient, no patiu per mi, estic bé de salut. I això ja s'acabarà, quan realment teníem pànic. Jo m'he emocionat avui quan he vist un home d'aquí que deia cada nit, i s'ha quedat callat. I finalment ha pogut dir, teníem por. No us recordeu? Tot plegat, vaig tornar doncs, a les Camposines, que és on hi ha doncs, aquella fosa on la gent porta aquest rang de flors. Bona pregària en els que no han tornat, perquè no hi ha una cosa pitjor que la mort, que és no saber, no poder fer el dol. I llavors vaig tornar cap a casa, pensant que ja en sabia prou. Ja podia anar a buscar els meus biberons. Abans vaig passar per uns quants militars perquè m'expliquessin alguna cosa, com que jo no he fet la mili, doncs per saber doncs, quants soldats hi ha en una divisió, en un destacament, en un batalló, perquè com expliquessin la seva història, que sabés si parlaven de 3, de 300 o de 30. Em van explicar una cosa curiosa, com per exemple doncs, que en una de les preguntes que et fan els militars em va cridar atenció una, que deia, en caso de necessitat, a quién salvarías primero? A tu madre o a tu bandera. No us equivoqueu, és a la bandera. També em van explicar morir per l'honor militar. Això encara no ho he entès, però bueno. També em van explicar que a vegades els militars arresten portes o cotxes o piscines. Curiós. I així, mica en mica, vaig començar a entrar en aquest món masculí. Però llavors va venir la segona dificultat. No sé, jo que estava acostumada a fer sempre memòria oral femenina, em vaig adonar de seguida que la memòria oral masculina és totalment diferent. Per exemple, jo vull sempre arribar al fons dels sentiments i de les emocions, i això el gènere femení ho fa molt bé. Potser perquè la guerra no és femenina, és masculina. Però me'n recordo que el primer biberó que vaig anar a entrevistar li vaig preguntar, vas passar por la batalla de l'Ebre? I em va dir, por jo, i ara? Vaig dir, mira quin gàlic ho per tu. Diu que no va passar por, i tant que va passar por, però t'ho dirà. I em explicaven doncs, coses de mi, aviam qui pixava més lluny, etc. I vaig dir, no, això no ho vull, això jo. I costava. Però finalment em vaig donar compte que havies de canviar, havies de sintonitzar diferent, molts silencis. I em vaig adonar que quan el gènere masculí està a punt per parlar, és quan fas una pregunta i veus que els ulls se'ls obren de llàgrimes. Llavors has fet tuixi. Llavors has d'aprofitar aquell moment, perquè dura poc. Així vaig començar amb els meus biberons. El primer que vaig conèixer va ser el pare d'una amiga meva, en Martí. Em va dir, és que no queda cap de viu, cap. El Martí em va dir, ets l'amiga de la nena? No sé si et podré ajudar massa, perquè el cap, la memòria em falla. Les cames no m'arrien i tinc palpitacions. Jo li vaig dir, no et preocupis, pel cap anirem a poc, els silencis també són bons. Per les cames no pateixis perquè no et faré córrer. I si tens palpitacions m'avises i parem i anem a berenar, què et sembla? Se'm va quedar gran i em va dir, no marxaràs, oi? Dic, no, si tu no vols. I em va dir, bueno va, comencem, devia pensar, com més aviat comencem, més aviat acabarem. I em va dir, dispara. I em vaig posar a riure i em va dir, què rius ara? Dic, això, te dispara. Una dona no m'hagués dit mai dispara, però un home sí. Dispara. D'acord? Li vaig dir. Vas passar por la batalla de l'Ebre? I em va dir, ah, tu fas trampes. Tu m'has dit que vols parlar de la batalla, però amb la pregunta que em fas ja veig que m'estàs preguntant per la meva batalla. I jo no sé si te la vull explicar. Ah, un altre cop aquella paret. Però mica en mica vam anar entrant i entrant i entrant i entrant. Però és que finalment em va explicar la seva batalla. Dura. Em va explicar doncs, que havia rebut la carta de reclutament en 17 anys. No s'ho podia creure. Ell va ser el que em va dir la famosa frase massa jove per matar i massa jove per morir.
Es van vagar, es van buscar. Va pensar que no era important, que no el buscaria, que aquell dia passa any amb ell i ja estaria. Però què va passar? Doncs que sí, que el van avisar que si no sortia del seu amagatall s'enduia el seu germà de 16 anys, que ell triava. I va haver de sortir. Diu que va anar a fer instrucció pels d'escombra que el va assamar, coneixeu. I què va passar? Doncs que el van posar de seguida en primera línia de front. No us ho creien. Diu que van, els deien, abajo, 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 abajo. I anàvem caient. I quan va acabar el dia van dir, arriba, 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 arriba. No entenien ni per què havien baixat ni per què havien pujat. Així vam estar 3 dies. Si algú donava ordres, no sabíem, no enteníem res. I anàvem caient. Vaig veure de seguida doncs, que allò era una ruleta russa. Tard o d'hora em tocaria la bala. I va ser en aquell moment doncs, que els dies anaven passant i a part d'alguna rascada vaig veure molts soldats morir, molts. Van passar setmanes i encara no m'havia tocat la bala. Sincerament no m'havia tocat morir. I vam arribar davant del poble de Massaluca. Teníem una frontera al davant i a davant hi havia els altres, els vèiem. Va ser aleshores, diu que m'ho vaig estar mirant i vaig pensar, no, no vull pas morir, em passaré l'enemic. Si no hi ha moros, me'n salvaré. Teníem por dels moros de Franco, ja ho sabeu. I va ser aleshores que s'ho va estar mirant, diu, era una línia paral·lela. Només havia fet una correguda i ja hi era. Presoner de guerra. Era l'única manera de poder sortir d'allà dintre. I va ser en aquell moment que un comissari del meu batalló se'n va quedar mirant i em va dir, Martí, que veig el que vols fer i vigila. Perquè si no et surt bé, al vespre t'hauré de fusellar. Vigila. I això em va espantar tant que no em vaig passar l'enemic. Vaig ser dels últims que vaig passar el riu Ebre, em va dir. I vaig veure gent que s'ofegava en aquest riu de desesperació per intentar passar a l'altra banda. Érem jo i un altre company que érem del mateix poble. I va ser quan Manuel Tagüenya va dir 4 hores i ens hem de posar darrere d'aquella línia de defensa. No esperarem. Començarem a disparar per intentar frenar l'enemic. 4 hores teniu. Va ser aleshores que aquest company meu no podia córrer. L'havien ferit, portava dies arrossegant una cama i em va dir, Martí, jo no puc córrer, però tu sí. Salva't. Només et demano una cosa. Avisa a casa que no m'esperin. D'aquí no en sortiré viu. I el va deixar i se'n va anar. Va poder passar per la passera d'escó dels últims. Diu que aquella mirada la va guardar sempre en la seva memòria. Va passar a l'altra banda i diu que van salvar el que van poder, els mobles. Van anar cap a Reus després. Diu que l'exèrcit franquista va començar aquella contraofensiva cap a Catalunya el dia de Nadal. Això que eren cristians, va dir. Però van començar per les Borges Blanques, les Garrigues i després cap amunt. Jo al final em van agafar l'alçada de Reus. De fet, em vaig deixar agafar. Ja no podia més. Em van portar a un camp de concentració franquista a San Marcos, a León. Diu que recorda perfectament doncs, que allà es fotia de gana i que cada dia hi havia passillos. Diu que una vegada va dir un d'aquells que manaven en aquell camp, voluntarios, per ir a buscar pan al pueblo. I vaig dir jo. I un d'allà em va dir, no, no, no hi vagis, no hi vagis. Sort que em van avisar, perquè d'aquell camió, sí, van portar pa, però dels soldats que van marxar no en va tornar ni un. Gràcies a la meva mare, va anar a buscar un dels avals, ja sabeu que els avals van salvar moltes vides, portava l'aval del capellà del poble i em van poder treure. I finalment vaig poder tornar a casa. La meva mare pràcticament no em va reconèixer. I quan estava una miqueta millor, em va arribar una altra carta. Havia d'anar a fer la guerra ja s'havia acabat. Havia d'anar a fer la mili a l'Àfrica, 3 anys. Quan vaig tornar, encara em quedava la cosa més difícil, em va dir, la més difícil. Havia de travessar el carrer per anar a veure la mare d'aquell company que havia deixat enrere. La pobra dona anava dient, no tanqueu la porta, que avui vendrà el fill. Si fos mort jo ho sabria. Diuen que molts han anat cap a França, vindrà mort de gana. Guardem-li menjar en aquest tupí. Finalment no el podia més. I vaig travessar el carrer i vaig anar a dir una mentida piadosa. Li vaig dir que seu fill havia mort en els meus braços. Mai em vaig atrevir a dir-li que l'havia abandonat. Aquesta és la meva batalla. Per això no l'explico mai. I per acabar, un d'aquests biberons que em va explicar que va falsificar la seva data de naixement perquè volia anar a la batalla, tenia 16 anys.
El seu germà havia anat al front d'Aragó i no havia tornat. I tenia esperances de trobar-lo. Era jove, sabia nedar, i va estar realment molt vinculat amb aquells valors de la República, s'ho creia de veritat. Però com va veure de seguida, doncs coses que aquella disciplina fèrria del Partit Comunista imposava, va començar a trontollar. M'explicava, per exemple, que hi havia molts soldats que van veure doncs, que si els ferien era com si els hagués tocat la rifa, anaven cap enrere, cap a un hospital de campanya, i alguns van començar doncs, a autolesionar-se, o sigui, tirant-se un tret al peu, al braç o la cama. Alguns comissaris esportius van veure que allò començava a passar massa sovint i van començar a agafar uns quants metges que certifiquessin que aquelles ferides eren realment ferides de l'enemic. I ell diu que va veure una vegada que hi havia dos biberons, dos nois molt joves, que s'havien tirat un tret al peu i al braç. I el metge se'ls va quedar mirant i li van dir, sisplau, no et costa res, firma, que és una ferida de guerra. I el metge finalment va fer aquest certificat. Aquells trets eren de l'enemic. Però hi havia un comissari polític que em va explicar que ho va veure, ho va sentir, o s'ho va imaginar, o ho va sospitar. I al vespre van afusellar el metge i els dos biberons. Allà vaig trontollar, va dir. Però encara defensava aquella república perquè estava en contra l'enemic, estava en contra el feixisme. Finalment, es va salvar perquè era dels que sabien nedar. I va tirar amunt. I va acabant a la famosa platja d'Argelers. No va poder tornar, o no va voler tornar, perquè Franco es va quedar aquí i ja va ser un gran desengany. Va ser un home que es va infiltrar a la resistència francesa, volia lluitar amb els aliats, perquè sabia que els aliats guanyaven la guerra. Després entrarien a fora a fer fora Franco, però l'any 45 es va quedar amb un pam de nas, quan va veure que Franco no el tocava. Allò va ser el gran desengany, em va dir. Vaig desenganyar-me més en allà que en aquella república de l'any 38 que vam anar a la guerra. Nosaltres defensàvem els ideals de la república, defensàvem, anàvem contra el feixisme. I en canvi els aliats no ens van defensar mai, ni l'any 38 ni l'any 45. Això va ser el gran desengany. Diu, perquè si hi ha gent que diu que la batalla de l'Ebre no va servir per res, has de dir també que sí, que va ser molt dura, que sí, que ens van portar una mena d'escorxador, però que nosaltres defensàvem la república i els seus valors, i anàvem contra el feixisme. I això no s'ha de perdre mai de vista, creu-me. I per acabar, la cosa que més m'ha emocionat, que he conegut 8 biberons de prop, que són els del meu llibre, i sabeu què? Quan es moren, sabeu on volen les seves cendres? A l'Ebre. Tornen a l'Ebre. Jo em vaig quedar molt parada la primera vegada que ho vaig veure. Em truca el fill i em diu, el pare m'ha demanat que, abans de morir, una part de les cendres, tira-les a l'Ebre. Vaig pensar, carai. Però al cap de 3 o 4 mesos més tard, un altre fill em truca i em diu, el pare m'ha demanat que una part de les cendres, dic a l'Ebre. Ho sabies? No. Però no és el primer que ho sento. I així fins a 5 vegades, biberons que tornen a l'Ebre. Perquè en el fons volen tornar amb els seus companys. Això és el que ens ha de fer entendre, que aquesta batalla realment va ser una batalla impressionant i que ens ha marcat a les famílies i també a la gent que va lluitar-hi. Que com diu aquest de 16 anys que va anar-hi, no oblidem, lluitava per la llibertat i contra el feixisme. I això és el que ens hem de quedar, justament és això. Moltes gràcies. Per aquesta conferència realment esperàvem amb cantaletes i amb motiu aquest relat emocionant i colpidor i tan necessari, no? Que res d'això caigui en l'oblit i de realitat hauríem d'estar repetint, no? Tot el que va succeir, no només a la batalla de l'Ebre, sinó tot el que implica el fet de poder recuperar aquesta memòria, concretament per això, no? Memòria, justícia i reparació. I com no pot ser d'una altra manera, perquè el feixisme ni aquí ni enlloc mai més. Ara, si us sembla, abans d'acabar,
si voleu algú fer alguna pregunta, aprofitant que tenim la Junta aquí, no tenim gaire temps, però si voleu obrim un torn obert de paraula per si algú vol fer alguna pregunta o alguna consideració abans de donar l'acte per tancat. I si no, el donem. Si no, com va, digue'm. Només el marge de Joan, que és la lleva i la batalla, tot bé, perfecte. Jo volia preguntar, i poseu la meva ignorància, hi ha algun lloc físic, oficina, entitat, organització, aquí a Tarragona, per poder saber dades o datos de la lleva al Vigaró? Jo soc fill del Vigaró i fins a... Em suposo que en Jordi Piqué, no? No, que pregunta si hi ha algun lloc per poder consultar arxius. Aquí a Tarragona no. De fet, el Memorial Democràtic sí que té una llista de soldats que van a la Batalla de l'Ebre i pots trucar en el Museu 115 dies d'Interpretació de l'Ebre, que allà et podran donar doncs, dades concretes, no? de totes les lleves que van anar allà, eh? I allà podràs contrastar. Truca a la Memorial del Departament de Justícia, allà ho tenen bastant ben elaborat. Sí, hauries de trucar al Memorial Democràtic amb el Departament de Justícia, que és el que estan ara treballant sobretot amb el tema de les fosses i estan creuant les dades d'ADN, d'un banc d'ADN dels familiars amb les ADNs dels soldats que troben ara. Justament es va obrir fa poc una bona fosa en Móra d'Ebre. Allà s'estan trobant moltes coincidències i la gent de Memorial té un bon llistat de soldats perquè pugueu consultar-ho. Eh? Sí, el meu pare va morir a casa fa un any. El teu pare? Sí, Has pogut donar la teva ADN per poder veure si hi ha coincidències o així? O... Sí. Si vols saber una cosa, com que és un cas particular, ara com vaig i parlem, i a veure si puc donar-te alguna dada més concreta perquè puguis tenir el telèfon. D'acord. D'acord. Molt bé. Estan tan ben resumida i a la vegada tan amplificada i tan clara de su visió. Sí, però ja sabem que hi ha molt de temps i moltes pàgines per escriure. Molt bé, gràcies. Gràcies. Doncs, si no hi ha cap consideració més o pregunta per l'assumpte, donaríem tancat per l'acte. Agrair l'assistència de tots i totes en aquest vespre, especialment a l'Assumpta per acompanyar-nos i per oferir-nos aquest relat tan necessari, i evidentment a Jordi Piqué, una mica també des de la Conselleria pertinent, i als companys de la Tala d'Abans del Tarragona Ràdio, tot l'equip que també està treballant i contribuint a aquesta recuperació de la memòria històrica. Moltíssimes gràcies. Gràcies.